Els pastors han sentit el sotrac de les ales brillants i fredes. L'estrella s'ha fet viva en el parrac, ple de la palla de les cleres. Els pastors galta sorruda no han estudiat ni han après. Són igual que una mata de ruda. No saben res de res. Però què hi fa? La ciència i la paraula no descobreixen el llampec diví. Són inútils els colzes a la taula i els ulls clavats al pergamí. Cau dins la fosca l'ambició que fibla, fins l'espasme i el sanglot. Si no hi ha una ala d'àngel ben visible, que ho aclareixi tot. Per això els pastors, gentallen d'ondega, senten que el fred no llevarà quedar. La veritat calenta els batega, com un ocell clavat sobre la carn. La veritat. Només en saben una, aquella que l'àngel ha dit, aquella que penja del clar de la lluna dins la calma serena de la nit. No saben res del buf irrespirable que el gran concert de les estrelles mou, però saben que dins d'un estable ha nascut un infant. Ja en tenen prou. Però per què? Si cada dia hi ha un plor de criatura violent que ve a inflar la monotonia. Un infant no val pas una rialla ni un bloc més de vi. Si a la terra viu tanta cobrissalla i la que neix s'hi ajunta per patir. Sí, això és cert. Però bé deu haver-hi un llampec de més altes tempestes. Per les misèries sense cap misteri no enraonen els àngels platejats. I ells ho comprenen. Les galtes vermelles reprenen els sentits i amb els dits, avesats a munyir les ovelles i a resseguir la pell de les primades, es van fregant els ulls adolorits d'aguantar el cop de llum de les ales. I els pastors van trobar el rabadà, que jeia com sempre a la palla. A les dents una llesca de pa i al cor una escorrialla de cançó per mandrejar. El rabadà, de tots ells es triava la carn més ben salada i tenia pel jaç les millors pells i fins per la pluja tenia teulada. I si era l'hora d'escorxar, sortia el ganivet del rabadà. La veritat dels pastors del rabadà no la podia veure. No va sentir ni llampecs ni clarors. Com s'ho podia creure? Però la veritat era tan clara que hauria capgirat el més mesell. I ells la duien pintada a la cara i els escaldava el vell. L'home que ha vist un àngel de debò gasta una llengua que no es deixa torça i en la paraula s'hi adivina un toc que s'ha de creure allò que diu per força. Ai, però el rabadà d'aquella nit massa estimava el seu corró blau cel i a la nina de l'ull tenia un tel i una ratapinyada dins el llit. A Betlem em vull anar. Vols venir tu, rabadà? Vull esmorzar. El Messies elegit ha nascut aquesta nit. T'ho ha dit? Un arcàngel flamejant pel cel ho va pregonant. No serà tant. Ningú sentí la conversa del rabadà i els pastors. I aquesta conversa estranya s'ha fet més vella que el món. Des dels temps de criatures la portem penjada al coll. Si dibuixen les paraules de la gran resurrecció, hi ha respostes desmaiades com les orelles d'un gos i somriures que anuncien la covardia de tots. Escolteu bé la conversa dins les parets del cor. La sang, una anguila mansa, s'ajup tremolant de por. 4 gotes de vergonya taquen l'angúnia del front. Escolteu com es barallen el rabadà i els pastors. Guanyar o perdre la batalla vol dir la vida o la mort. Un arcàngel flamejant pel cel ho va pregonant. No serà tant. En el Nadal d'avui, com s'afa viva la resposta brutal dels rabadans. Com ens cou dintre l'ànima el que ens priva de donar el pit i d'aixecar les mans. Avui, precisament, no és cosa nova. És mil·lenari el mal que arrosseguem. Sobre la carn hi ha la mateixa roba de la nit de l'estable de Betlem. L'estrella viu en el cimal abrupte, enmig del camí, la voluntat d'estors, i abans de començar ja salta el dubte i la presa que igualeix l'esforç. Volem el pàmpol de la fresca parra. Volem la glòria de l'eixida estant. Ens pica el cos, el pèl de la samarra del rabadà que diu. No serà tant. Del rabadà que ha vist la llum salvatge, que ha vist la veritat nua i rebel, i estira el braç per abastar el formatge, i el broc lluent del seu corró blau cel. No és que li manquin ulls per sentir el dia, no és que li manqui llengua per cridar, no res d'això. La seva covardia és només que va néixer rabadà. Ell no deixa la grisa cantarella, ni les 3 coses del seu baix profit. I mentre els altres van seguir l'estrella, ell continuava rondinant el llit.
Ni un sol moment el va ferir el desvall, ni el perquè de l'estable i de l'infant. I quan l'infant es va morir al Calvari, ell encara seguia rondinant. I encara és viu, i té unes carns madures que li cauen dels ossos resseguits. I ell espia les tendes criatures, per si pot amoixar-los amb els dits. Per si els clava l'empremta miserable de Rabadà, d'imnoble Rabadà, que contempla l'estrella de l'estable amb el porró blau cel dintre la mà. Per això, en el temps que jo tenia el meu pessebre flamejant, amb l'anunciata i l'establia, entre l'arboç i el galceran, amb els làgrums que es morien, com un estrany pressentiment d'alguna pena molt més alta, amb una llàgrima a la galta, deia els meus cants de naixement. I no em cansava de mirar envernissat de pell i roba aquell trosset de Rabadà que no volia anar a adorar les figuretes de la cova. I és que per dins la xarxa fina d'aquell meu somni blau i verd ja m'hi sagnava el tall obert fet de la punta d'un espí. Com una veu, qui sap d'on, m'havia dit que en aquest món el Rabadà m'aixorquia, també em faria baixar el front. I que davant de tot conjur, per esqueixar-me el vel obscur i respirar la llum serena, no em lliuraria del pecat. I quan anés avalarat, amb molta ràbia o molta pena i amb molta set de llibertat, sempre veuria al seu costat el Rabadà girat d'esquena. I quan l'infant es va morir al Calvari, ell encara seguia rondinant. No és que li manquin ulls per sentir el dia, no és que li manqui llengua per cridar. No és res d'això. La seva covardia és només que va néixer Rabadà